Els pares i mares de l'escola bressol municipal La Muntanya volen resoldre els problemes d'accessibilitat que pateix el centre, a Nou Barris. L'entrada i sortida de l'escola es converteix en una autèntica gimcana d'escales. Davant les queixes, l'Ajuntament ha decidit construir un sistema de rampes per salvar el fort desnivell que hi ha. És lo de cada dia, digue. 90 esglaons a la banda de Ciutat Meridiana i 104 per la banda de Torre-baró Vallbona. Són les escales que han de pujar i baixar cada dia les mares de l'escola bressol La Muntanya. Fa 10 anys que els pares demanen solucions per arribar a l'única escola bressol que hi ha a la zona nord de Nou Barris. L'Ajuntament preveia col·locar-hi ascensors en passarel·les, però la manca de pressupost no ha permès l'obra. És per això que ja s'ha començat a redactar una nova proposta més econòmica. El que s'ha encarregat és la redacció d'un projecte constructiu d'una rampa que faciliti l'accés i que fins i tot pensem que pot anar millor que l'ascensor per temes de molta freqüència d'ús. El que ens proposen no acaba d'arreglar el problema d'accessibilitat, perquè és un petit parxe que volen fer una rampa per la banda de Ciutat Meridiana, que centra al CEIP, i ens queixem que no han tingut una visió global. L'Ajuntament construirà les rampes el 2010, mentre els pares hauran de seguir fent aquesta cursa diària d'obstacles. Cuidao, cuidao.